Avui tenim l'honor de rebre a la Universitat d'Alacant la visita del professor Isidor Marí. Isidor Marí i Mayans va néixer a Eivissa l'any 1949. És professor sociolingüista i president de la secció filològica de l'Institut d'Estudis Catalans. Va fer els seus primers passos acadèmics a la Universitat de les Illes Balears. Posteriorment dirigí els estudis filològics i humanístics a la Universitat Oberta de Catalunya. Intervingué en la incorporació del català al sistema educatiu de les Illes Balears i ha ocupat càrrecs rellevants en l'àmbit de la política lingüística a Catalunya. Ha estat director del Termcat, impulsor del curs Multimèdia Digui Digui, entre altres iniciatives, i ara mateix és director de l'Oficina d'Assessorament Lingüístic de l'Institut d'Estudis Catalans. Per tot plegat, rebé el Premi Lupa d'Or de l'Associació de Sociolingüístics de Llengua Catalana l'any 2007. A més, compta amb publicacions sobre multilingüisme i planificació lingüística. Tota la seva tasca acadèmica, educativa i política, juntament amb la seva faceta d'interessat per la cultura popular i la música, revelen un coneixement profund de la llengua catalana i una dedicació incansable i reconeguda a favor de la normalització lingüística i cultural del català. La pregunta: quin paper juga la secció filològica de l'Institut d'Estudis Catalans com a entitat? Bé, la secció filològica, com segurament sap molta gent, és una de les 5 seccions de l'Institut d'Estudis Catalans. Va ser creada poc després de crear l'Institut. L'Institut es va fundar el 1907, la secció filològica el 1911, per tant és una institució centenària, i té 3 funcions bàsicament com a acadèmia de la llengua catalana per al conjunt dels territoris de llengua catalana. Una funció primordial, diríem, és donar l'orientació normativa per a tot el conjunt de la llengua i, per tant, d'una manera inclusiva, integradora de totes les variacions que té el català. La segona funció que té és, com les altres seccions de l'Institut d'Estudis Catalans, la investigació, la recerca. I en aquest sentit hi ha programes de recerca molt importants. L'Atles Lingüístic del Domini Català, per exemple, o bé el corpus informatitzat de la llengua catalana, etc. I finalment una tercera funció que actualment té una gran importància també és el seguiment de l'evolució sociolingüística en el conjunt dels territoris. Això fa que, per mitjà d'una xarxa que es diu CRUSCAT, en què participen tots els grups i investigadors de sociolingüística de l'àmbit català, facin uns informes anuals sobre com evoluciona la llengua, quines són les qüestions preocupants en l'evolució de la llengua i cap on convé orientar-se perquè la nostra llengua pugui arribar a la plena normalitat. La feina, com deia, principal és, però, la de caràcter normatiu, és la que va iniciar la secció filològica amb les normes ortogràfiques de 1913, que també ara ja fa 100 anys que es van promulgar, i amb aquestes normes ara, molta gent no ho sap, però amb aquestes normes escriuen tots els que utilitzen aquesta llengua que compartim. I en poc temps, l'any 18, gràcies sobretot a Pompeu Fabra, es va fer la gramàtica normativa, la primera gramàtica normativa. L'any 32, el primer diccionari normatiu. Afortunadament tot això abans de la guerra, que hauria estat fatal no disposar d'una normativa compartida abans de la persecució franquista. I ara, amb la represa, passat el període franquista de persecució de la llengua, ara tot això s'ha reactivat molt, hi ha una nova versió del diccionari normatiu que està en línia, que rep literalment milions de consultes, més d'1 milió cada mes. Hi ha una nova gramàtica que està a punt d'aparèixer, la primavera del 2014 estarà ja l'original a punt de publicar, i es treballa amb moltes altres feines d'orientació per als mitjans de comunicació, propostes d'estàndard oral, per exemple, i també val la pena dir que hi ha un sistema integrat d'assessorament lingüístic que es diu Optimot, que permet que per internet es puguin fer consultes sobre qualsevol tema lingüístic amb resposta automàtica, però també amb resposta personalitzada. D'aquesta manera, i en col·laboració també amb el Centre de Terminologia Termcat, que està vinculat amb la secció filològica, mirem de satisfer totes les necessitats de la comunitat lingüística perquè el català sigui una llengua
plenament disponible per qualsevol funció i, com deia també al principi, que reconegui les diferents variants sense que hi hagi, diguéssim, discrepàncies amb respecte que a les Balears puguin predominar unes formes o al País Valencià unes altres. Molt bé.